Nacho. Sí. Hola, Gemma. Vaig anar llegint ja la frase per a poder fer la classe completa i que no se mos en vagi el temps damunt. I la gent, poquet a poquet que vaig unint-se a la classe, anem incorporant-nos i anem fent. Mireu, la frase d'avui parla de la pràctica del yoga. La frase diu, la práctica del yoga debe reducir las impurezas, tanto físicas como mentales. Debe desarrollar nuestra capacidad de examinarnos a nosotros mismos y debe ayudarnos a comprender que al fin y al cabo no somos los dueños de todo lo que hacemos. En esta frase, sobretot, volem que reflexioneu un poquet de que quan fem la pràctica, a primera hora és important escoltar, sentir, veure com està el nostre cos, veure com està la nostra ment i fer com una comparació entre el nostre cos antes de començar la pràctica i el nostre cos al final de començar la pràctica. És a dir, anem avui a comprovar si la pràctica ens ha ajudat, com diu en la frase, a reduir les nostres impureses, que diu, impurezas, tant físiques com mentals. ¿Vale? És l'objectiu de la pràctica. És que com se diu en valencià? Impureses, no sé bé. Impureses, no sé segur com se diu. Però és que no sé com se diu en valencià. Bueno, la frase diu, la práctica del yoga debe reducir las impurezas tanto físicas como mentales. I això és l'objectiu de la pràctica d'avui, que quan acabi la nostra classe, la nostra pràctica, la ment i el cos hagin millorat un 1%. Hola, Sílvia. Vale, entonces, la llisc ja per última volta per a que se quede gravat la ment per a la pràctica i comencem amb les respiracions de pranayama que ens va fer Manu. La práctica del yoga debe reducir las impurezas tanto físicas como mentales. Debe desarrollar nuestra capacidad de examinarnos a nosotros mismos. Y debe ayudarnos a comprender que al fin y al cabo no somos los dueños de todo lo que hacemos. Ah, Silvia, no pasa res. Yo ya sé que tú la fas después, la clase, no te preocupes. I res, ens anem a col·locar ja en l'esterilla, en les cames creuades, sentats, en les mans ahí damunt dels genolls, vale? I la barbilla recta, tancarem els ulls. Anem a començar a observar com està el nostre cos, la nostra ment. Comença a inspirar en 3, 2, 1 i solte l'aire en 3, 2, 1. Seguir respirant. Per volta la nostra ment està com saturada amb els pensaments del dia d'avui. Anem a intentar concentrar-nos en percebre i prendre consciència de la nostra respiració. Seguir inspirant en 3, 2, 1. Soltar-te l'aire en 3, 2, 1. Inspira en 3, 2, 1. Solte l'aire en 3, 2, 1. Poquet a poquet anem notant la respiració més còmoda, més present en el nostre cos.
respiració lenta i profunda que mos amacarriesti. Inhala. Exhala. Inhala. I exhala. Busquem aquesta respiració lenta, profunda. Anem donant un poc més de mobilitat a la columna. Ens anem doblant cap avant, suau, buscant una sensació de flexionar un poquet i el lumbar cap avant, sense plegar a estirar del tot. Buscant una respiració totalment controlada. A poquet, torna cap al puesto, apoya les dos mans darrere, enjunta hombros, escàpules, mira el carret en diagonal, abre el teu pectoral, nota la teva inhalació lenta i profunda. A poquet soltem, la mà dreta busca el genoll esquerre, torsió, dos respiracions. Soltem a poquet, camí de costat. Suau, a poquet soltem, apoyem les dos mans darrere, deixem les dos cametes oberts a l'anchura de hombros. Inhala, bascula un poquet les dos cametes a un costat, nota la part posterior de la cama, solta y relaja. Inhala y exhala. Inhala, trau la teva cadera tot un poquet per acabar i exhala. Inhala y exhala. Dos últimes. Inhala y exhala. I exhala. Vale. A poquet, anem movent un pèl més les caderes, deixa la teva cama dreta baix i puja la teva cama esquerra per damunt. Val? No fa falta que estiguen molt cruçades del tot, val? Simplement una reposant damunt de l'altra. És que nosaltres que no se vos queda un pèl guaidat, no passa res, val? Intentem sempre focalitzar les dues cames obertes en V. El que anem a fer és doblar-nos altra volta un poquet cap a baix, donant aquesta mobilitat a les caderes, tíbies, genolls. Queda't ahí. Poquet a poquet recupera, torna a la postura i canvia la cama que va per dalt, va per baix, la que va per baix, que va per dalt, igual. Notarem que n'hi ha gent que el genoll l'altre estava més còmode, este se me queda més cap a dalt, més cap a baix, no passa res. Reposa bé la teva postura, no anem cap a terra, suau, notant diferències d'un costat a l'altre. Aguanta, reposa, entra bé en aquesta postura. I a poquet recupera i torna a la teva posició inicial. Torna a buscar les dues cametes en X. Una volta estem ahí, anem a intentar fer semicírculs per un poquet d'imaginació buscant la columna, no buscant el cap, sinó la columna si transparentara, buidar el pectoral, la camiseta a nivell muscular i només veiem la columna. Anem a intentar fer semicírculs, círculs cap a una direcció. Inhala i exhala. Inhala quan rodes la columna cap avant i exhala quan rodes la columna cap arrere. Busca l'abdomen amagat, m'ajudarà a mantenir millor aquesta postura. Inhala, trau el pectoral, exhala, amaga el pectoral. Semicírculos, lento, suau, en esos tancats i tot per visualitzar com la columna fa aquest efecte peonza i va rodant suau cap a aquesta direcció. Canvia la direcció, igual
rode cap a l'altre, círcul cap arrere soltant l'aire, círcul cap avant agarrant aire, solte cap arrere, inhale cap avant, círcul gran, busca la columna, intenta no fer el círcul en el coll, sinó en la columna, dos últimes, estira, redonet, trau cap avant i la última, estira, redonet, i trau cap avant. Apoya el teu braç dret en terra, estira el teu braç esquerre, mitja lluna, el braç s'estira. És que vos molesta l'hombro com a mi, primer postura del cactus, i quan ja està el colze a l'altura de l'hombro és quan t'estire. Recupera la teva postura igual, apoya el braç esquerre, primer el braç en modo cactus, traient el colze cap a fora, i ahí és quan t'entraca, aguanta, 3, 2, boeda poquet, deixem els dos braços en creu, estira les mans, senyalant cap arrere, trau el teu pectoral, inhala, a l'exhalar enjunta les mans i tira el pectoral cap a dins, les escàpules cap a fora, al revés, inhala, trau el teu pectoral dins cap arrere, mira el caret en diagonal, exhala, amaga, l'esquena redona, dos últimes, inhala, estira ampli, exhala, amaga, i la última, inhala, estira ampli. Al exhalar, puja els braços rectes cap a dalt, mira les mans als dits de les mans, inhala. I a l'exhalar, roda i solta. Anem al final de la nostra esterilla, buscar la postura de Balasana, el cul busca els talons, estira braços cap avant, activant hombro i dorsal, estira un braç, estira l'altre, estira un braç, estira l'altre, busca la posició completa, aguanta. Vale, a poquet recuperem el cul, ficant mans a l'anxura d'ombros, una mica al mig, genolls a l'anxura de carrers, anem a fer el gato vaca, inhala. A l'exhalar, molvitja la teva columna, amaga el cap, amaga el cul, esquena redona, prepara-la. Inhala. Exhala, replega el teu abdomen, visualizando, desconectando. Visualiza la teva columna des de la lumbar al cervical, des del cervical a la lumbar, com moldeges ja columna, moviment lento, moviment suau, espentant les mans contra terra, inhala, trau el cap, trau el cul, exhala, amaga el cap, amaga el cul, l'esquena redona, busca aquest moviment semicírcul de la columna. Tres últimes, inhala, inhala, última, busca la diferència de la primera a la última, inhala, a poquet soltem, el cul torna a buscar els talons, deixa els braços cap arrere, reposa millor damunt dels teus quàdriceps com si fórem una pinça, ens doblem el màxim possible, aguanta, relaja la postura. Vale, poquet a poquet, apoyem les mans a l'altura dels genollets, ficant els peuets en barra, nos quedem de cuclilles a poquet, estira el cames, agates i tres dels peuets, queda't baix flexionat, en una semipinza. Per flexionar les cames, reposa totalment el quàdriceps sobre l'abdomen, ¿vale? L'abdomen sobre el quàdriceps, inhala, estira les cames, botant hombros dorsal i cametes, exhala, entra més en la flexió i reposa, inhala, estira tota la part posterior, exhala, entra més i reposa, dos últimes, inhala, estira, exhala, entra més i reposa, i la última, inhala, estira't, exhala, entra en la postura flexionant, lleva les manetes dels peuets i agarrant aire per el nas, vas ficant lumbars, lento, escàpules, lento i per últim, lo més lento, actives i busques el cervical. Anem a donar un poc més de movimentació a les cametes. Obri les dues cames més separades de l'anxura dels ombros. Podem ficar mans a caderes per mantenir la postura activa. Busca un xicotet tono muscular en el cul, inhala, estira, estira més aquesta columna, no la busques arquear, sinó estirar.
exhala, flexiona una cama, inhala, exhala, inhala i exhala. Totes les repeticions busca donar-li certa mobilitat a les cames, no tant quàdriceps, no tant isquios, un poquet els adductors, inhala, exhala, inhala, exhala. Anem a fer dos últimes, inhala, exhala, i l'última ara farem una postura que no m'han recordat el nom i com està llesa i darrere vamos a tirar, torna al puesto, flexione les dos cames, la pelvis mira cap a terra, no cap arrere, cap a terra, i fiquem els dos braços en cactus. Com es diu la postura? De la diosa. Pues és la postura de la diosa. Flexionant les cames, buscant la pelvis cap a terra, braços 90-90, trau el pectoral, aguanta, 3, 2, inhala, estira cames i solta braços a l'anchura de caderes. Tanca un poc les cametes, deixa les dos cames a l'anchura, postura de la muntanya. Anem a fer 2 o 3 respiracions per pujar i baixar la nostra columna per acabar de descensar i comencem en la pràctica. Antes de la pràctica explicaré 3 postures que anem a fer per si algú se perd. ¿Vale? Inhala, busca la teva postura y al exhalar desmonta, suave, visualiza la columna con la desmontes, flexionando un poco las cames para que no siga una hiperextensión de isquios. Inhala, recupera, movimiento de columna en el efecto de la ola, inhala, estira, exhala, desmonta. La tua columna redoneta y prepara, inhala, busca la tua postura, exhala. Dos últimes, no demani més, inhala, exhala, inhala, busca la tua postura en la muntanya, intenta fer força d'espeueix contra terra, tirant ombros cap avall, estirant el cabell cap a dalt, buscant un poquet el glúteo i buscant un poquet l'abdomen. Queda't en la postura de la muntanya. 4-5 respiracions, no demani més, postura viva, activa, buscant el present, buscant aquest propòsit que havíem dit al principi de la classe, anotar-nos com ens notem al principi, al final, els beneficis, i a poquet. Vale, a veure, desactiva un poquet els comentaris. Vale, desactive, Carlandice, no m'eixiu? Vale. Carmen, espere que mos vegues, Lourdes o Patri. Vale? N'hi ha 2 persones. Bueno, és que estigueu ahí, digueu-me algo, porfa. Espera un traguet d'aigua. Carmen, vale, perfecte. És que com a vegades va lento, pues a lo mejor no. ¿Y ese fit? ¿Qué será esa chiqueta? Bueno, explique. Anem a fer una postura, ¿vale? Del cuervo, con la que explicàvem l'altre dia, Bakasana o Kakasana, y anem a fer una postura de torsió en equilibri. Buenas, Gema. ¿Vale? Entonces, explique com anem a fer-la per quadrar-la i enseguida l'añadirem a la seqüència, ¿vale? Mireu, recordeu que Bakasana la fèiem a l'altura dels colzes, ¿vale? Si recordeu, a l'altura dels colzes apoyàvem i buscàvem aquest punt d'equilibri, ¿vale? I Kakasana entrava per dins dels genolls i el mateix, buscàvem aquesta postura d'equilibri. El que anem a fer és el següent, en la mateixa posició en la que estem, s'enxuntarien les dues cames i apoyarien els dos braços al lateral. El punt important és deixar que el colze estiga per l'altura del quàdriceps, no per damunt del quàdriceps. M'explico el que vull dir? Per baix del quàdriceps. Per quan apoyem les dues manetes en terra, puguem mantenir aquest punt d'equilibri. Pareix complicat, però és prou fàcil, ho faig de cara. El mateix que estàvem dient, buscàvem la postura, buscaríem apoyar el colze per baix del quàdriceps i apoyaríem les mans. Una volta apoyem les mans, decantaríem tot el
poder buscar esta posición, ¿vale? Si yo notara que esa postura no me es, lo que anem a fer és simplement apoyar la mà en terra i anar decantant-me per aquesta part, ¿vale? Que seria igual, apoyaria, aniria decantant-me cap a aquesta part i puc anar jugant en el botar o menechar-me. I ja està. Encara que parega que no estiguem fent res en aquesta postura, ¿vale? Al buscar el decantar-me cap a un costat, el cos va activant i va buscant X punts d'equilibri. L'important seria que anàrem buscant, quan fem una part i l'altra, fem una part i l'altra, igual que quan fem el Bakasana o el Kakasana, que a poquet ens anem agarrant. ¿Vale? Pareixen complicades, però són super fàcils de fer. De Bakasana o de Kakasana anem a passar a Reina. ¿Vale? Es que tingueu un poquet de por en les postures d'equilibri, busqueu-vos una paret, que és superimportant. ¿Vale? I és que no tingueu por, per favor, no arriesguem més lo necessari. De Bakasana o de Kakasana busca apoyar el cabet. En Kakasana, que és la que més fàcil pareix, apoyaríem de dos, podem ficar un coixí, ¿vale? O podem buscar un punt d'apoyo per no perdre la por. Buscaríem esta postura de Kakasana, apoyaríem el cabet i passaríem a Reina. ¿Vale? Important, tornaríem a Bakasana i tornaríem a buscar a Kakasana i tornaríem a buscar aquest puntet d'equilibri. ¿Vale? Segona que ens ho fes l'aire. Vale? Bueno, nos passem davant de la nostra esterilla i és que notem que de Bakasana o Kakasana passem a trípode o a reina, però no anem a estirar les cames, no passa res, simplement apoyant el cabet en terra ja estem buscant un punt d'equilibri, de apoyar el cabet en terra a tornar a Bakasana o a Kakasana ja treballa també, doncs no passa res, sempre i quan no paren les postures i li dona un poquet de mobilitat, ¿vale? Bueno, anem al principi de la nostra esterilla. Una volta estem al principi de la nostra esterilla, recol·loca bé les teues cametes, obri bé les teus dites dels peuets, buscant apretar un poquet el cul, busca un poquet la sensació d'amagar l'abdomen, tira mundos cap arrere, mira la vista al front, molt diagonal, fica mans en Samastiti, una respiració, inhala, exhala, inhala, estira braços, la vista va a l'altura dels dits, exhala, plega't, inhala, estira, exhala, plega't, apoya bé les mans en terra, estira les dues cames cap arrere, busca la planxa, inhala, al exhalar flexiona, inhala, estira, busca el dalt, cabet en diagonal, exhala, peuets en garras, tira el cul al techo, flexiona una cama, flexiona l'altra, dona mobilitat, inhala i exhala. I en l'exhalació, pega dos grans passos avant, inhala, exhala, inhala, estira braços i torna a la teva posició inicial. Samastiti exhalant, inhala, estira braços, exhala, plega't, inhala, exhala, apoya mans a terra, dos grans passos arrere, inhala, al exhalar, inhala, exhala, segona domuca, estira bé el teu culet, els talons volen tocar terra, flexiona una, flexiona l'altra, flexiona les dos, exhala, a inhalar dos grans passos avant, columna recta, inhala, al exhalar, plega't, inhala, estira braços, mans en Samastiti, exhala. Repetim, inhala, exhala, inhala, exhala, apoya mans,
dos pasos arrere, inhala, coloca bien la plancha, exhala, barbilla pectoral, inhala, al exhalar ficas pehueche en barra, tira el culo al techo, inhala, dos pasos abajo, exhala, inhala, busca la tua columna, mans en samastiti. I relaja. En la mateixa posició en la que estem, inhala, estira braços, mira bé les mans en diagonal, exhala, flexiona. estira, inhala, Exhala, apoya mans a terra, dos pasos arrere, inhala y stop, nos quedem en esta planxa. Inhala, busca el lateral, estira el braç recte cap a dalt, inhalant. Al exhalar t'apoye, canvi de costat, inhala. Al exhalar toca a terra, en la mateixa postura, apoya genollets, inhala. Al exhalar, pecho engarra, cul al techo, dos pasos avant, inhalant, inhala la columna recta, exhala, plegat, estira braços, inhala, mans en samastiti, exhala. Inhala, braços cap a dalt, exhala, flexiona, inhala, exhala. Vale, torna a buscar la plancha, inhala, busca esa plancha, exhala, inhala. Al exhalar, pecho engarra, cul al techo, cama dreta, inhala, llanzala, on estaba la mà dreta, y díxala ahí, estira la toma mà dreta al techo, inhala. Al exhalar, apoya la mà, la cama de davant, passa a l'arrere, exhala. Cama esquerra, inhala, llança-la avant, exhala, i al inhalar, cambia. Exhala, apoya la cama arrere, cul al techo. Inhala, dos pasos avant. Exhala. Inhala. Torna a mirar al techo, mans en samastiti, exhalant. Inhala, estirat. Exhala, plegat. Apoya mans, inhala. Exhala. Inhala, apoya, dos pasos arrere. Plancha, exhala, barbilla pectoral. Inhala. Exhala. Vale, torna a llevar la teva cama dreta. No anem a llançar avant i anem a buscar una planxa. Inhala. Una cosa de la postura. Exhala, apoya. Inhala. Pehuechingarra, torna al techo, exhala. Cama esquerra al techo. Inhala, plancha. Exhala, apoya. Inhala. Exhala, cul al techo. Dos pasos avant. Inhala. Exhala. Inhala. Recupera mans en samastiti. Exhala. Busca una respiració 2, calma. Inhala. Exhala. Vale, en la exhalació nos quedem ahí, a poquet a poquet, separa un poc les teves cametes, ves apoyant bé les mans en terra i ens anem quedant flexionats. Una volta estem així, en la postura, intentem que els talons busquen el cul busca els talons, fica les mans en namasté, busca la teva postura còmoda, el braç dret passa per damunt de l'esquerre, que és el que havíem dit, i anem apoyant les mans en terra, ben separades per l'anxura dels ombros. I en la mateixa posició en la que estem, inhala i a poquet ens anem deixant caure. Aguanta, 3, 2, i a poquet recupera la postura. Apoya les dues mans, dos passos arrere, planxa, inhala. Al exhalar,
Inhala. Al exhalar, 2 grans passos avant, inhala, exhala, inhala, mans en Samasthiti, inhala, exhala, plegat, i queda't ahí, a poquet inhalant, apoya bé les mans en terra, ves flexionant les 2 cametes, el mateix que han fet abans, busca mans en Samasthiti, Namaste, apoya les 2 manetes a terra, passant en Namaste, apoyes, busquen les 2 manetes a terra i a poquet en la mateixa postura ens anem quedant com abans. Busca el punt d'equilibri, aguanta. A poquet, tornes a la postura, apoya bé les 2 mans, 2 grans passos arrere, planxa, inhala. Al exhalar, barbilla pectoral, inhala, queda't. Wedge en flex, cul al techo, 2 respiracions. Flexiona una cama, flexiona l'altra. Inhala. Exhala. Y al inhalar pasa 2 grans passos avant. Inhala. Exhala, plega't. Inhala. Mans en Samasthiti. Y exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Apoya más, 2 grans passos arrere. Inhala, plancha. Exhala. Inhala. Y desde así no busquem la Adho a poquet, soltant l'aire, no anem cap arrere, esquena redona. Deixem braços cap arrere, Balasana. Y relaja, reposa en la postura. Notant la columna, notant els braços, els hombros, sensacions del cos positives. Inhala y exhala, relaja. Vale? A poquet recuperem. Postura de plegària. Vale. Conforme estem en aquesta postura, anem a buscar, és que voleu la paret pel punt d'equilibri, aneu arrimant-se a la paret o és que voleu el coixinet o simplement una toalla, la fiquem. Jo sempre recomano el mateix. Què és el millor per mi? El que més seguretat me dona. ¿Vale? Yo siempre practico el pino en la pared, no para buscar la pared, sino para cuando un día falles o una sensación de no estar seguro, está a la pared y no va a poder caure, ¿vale? Entonces busqueu-me la sensació més seguretat vos doni. Un coixí, pues un coixí. Una toalla, pues una toalla. Vale? I el que he explicat abans, quan fem el Bakasana o la Kakasana, el Kakasana, no perquè no meniscat no pare, sinó xue, lleva una cama, lleva l'altra, lleva les 2, torna al puesto. I veureu com manejamos, el nostre cos va creant una xicoteta certa adaptació per poder plegar a profunditzar bé en la postura. També anem a temporades, això ho explicàvem l'altre dia. Una temporada amb 6 de lujo i altra temporada no passa res. Vale? A poquet torna a quedar-me en cuclilles. Anem a passar primer a Kakasana. Anem a fer les 2 parts de Kakasana. Primer apoyem les 2 colzes per dins. Anem a apoyar bé les 2 mans, respiració lenta i profunda, inhala, ben reposant cap avant i anem llevant els taloners de terra. Apoye la cama dreta, lleve la cama dreta, apoye la cama esquerra, lleve la cama esquerra, apoye les 2, alce les 2. I aguante, 3, 2, lento, el cap toca terra i ens quedem en reina. I de reina, a poquet, anem estirant les 2 cames cap a dalt. Aguanta, 3, 2, lento, tornem a reina. I de reina,
vull avançar un poquet, notant que avui podem avançar més en la postura, anem buscant ja la postura del cuerpo de Bakasana. ¿Vale? Recordem que la postura de Bakasana, els colzes van per damunt dels genolls, no sobre els genolls, sinó per damunt. Val? Sempre buscant aquesta sensació de separació. Els que em molesten els colzes perquè se peguen com a mi, jo intento sempre portar de manera llarga, perquè avui fa molta calor, però una camiseta de manera llarga va molt bé, perquè si no els colzes acaben a estar secant-se i fan mal. Vale, igual, en la mateixa postura en la que estem, igual anem apoyant les mans en terra, anem buscant, llevant una cama, lleve l'altra, apoye les dos, i a poquet apoyem el cap en terra. Ens quedem ja en reina i de reina anem passant. Perdona, trípode i de trípode anem passant a reina. Quan estem ahí, a poquet busca la meva postura sense fer força del cap i tornem baixant una cama i baixant l'altra. I quan estem ahí, tornem a Bakasana, més barat. A Bakasana. A poquet, apoya els dos genollets, el cul busca els talons i deixa braços cap arrere i relaje. Busca una meva postura còmoda, torna a calmar aquesta respiració, respiració lenta, profunda. Vale, recupera la tua postura de plegaria lento, suau. I recuperem. Anem a intentar, val? Escollim m'agrada molt aquesta toalla de satinol. Anem a intentar, sempre que passem de Bakasana o de Kakasana a trípode o a reina, no pegar una cabotada, vale? Quan estem així, superimportant, quan passem de cuerpo, lento, no pegue cabotar, ¿vale? Perquè si a la postura pega cabotar, lo que vaig a fer és, lo que va a fer un cos és buscar sempre el balanceo per caure cap avant. I lo important és buscar que jo controle hasta l'últim segon de apoyar o reposar el cap. I recordeu que tota la força va a parar als braços, no al cap, ¿vale? Superimportant el cap no tindre pressió. ¿Vale? Bueno. A poquet nos estaremos ficando a cuadrupedia, mans a la anchura de hombros, genolls a la anchura de caderes. Començarem a fer el gato vaca. Recordeu les mans ben obertes, dits ben oberts, i a poquet estira una cama, estira l'altra, inhala, busca la planxa, al exhalar, el cul busca el techo. Adho Mukha, llança la teva cama del techo, inhala, i llança-la on està la teua mà dreta. On està la teua mà dreta, queda't ahí, apoya el teu genoll esquerre, estira el teu peuet esquerre i busca la postura correcta. Incorpora't cap avant, deixa caure els teus dos braços cap arrere i recordem que mirem en diagonal, no cap arrere, en diagonal. Profunditza en la postura, abre el pectoral, inhala i exhala. A poquet, exhala, apoya les dos mans davant, a poquet, inhala, estira la cama, aguanta-la. A poquet, torna a flexionar la cama de davant, lleva el peuet del genoll de darrere, aguanta, busca profunditzar més en la postura, busca que el genoll estiga recte cap avant, 2-3 respiracions, inhala. Inhala, al exhalar lleva la cama y tira el culo al techo. 2-3 respiracions, flexiona la cama, flexiona l'altra, aguanta, inhala, llança la teva cama esquerra, llança l'avant, apoya el genollet, incorpora igual, busca la teva postura i estira't. Estira el pectoral, mira en diagonal, profunditza en la postura. A poquet, apoya les dos mans, busca de la postura, inhala, estira, exhala.
Última, prepara, estira, aguanta. Exhala, flexiona, apoya bé les mans, lleva el genoll de darrere, baixa bé la teua pelvis. I a poquet la cama que tenim davant la passem arrere, cul al techo, exhala. I a inhalar a poquet, busca els genolls en terra, estira els talonets, buscant el cul els talons, estira braços cap avant, busca un dorsal, roda cap a un costat, estira, estira, estira. Inhala, canvia cap a l'altre costat, estira, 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 2 o 3 respiracions. I a poquet lleva les mans, deixa braços cap arrere, torna a buscar balasana, reposa tota la teua musculatura sobre la postura, com si fos una pedra que va fonant-se en l'arena de la mar, com se fundeix en la posició, flexiona un poquet les colzes perquè els hombros caiguen còmodes cap avant. Intenta que el cabell no estigui cara cap avant, sinó un poquet en semicírcul. Plena la teua esquena d'aire i a poquet recupera la teua postura de plegària. A poquet us anem sentant en la postura, estira les dues cames cap avant. Vale, una volta estirem les dues cametes cap avant, estira el cos suau reposant en terra, deixa les mans a l'anxura de caderes, les mans miren cara cap a dalt, les peues miren al lateral. Si algú no està lumbar, pot ficar-se una toalleta o pot ficar-se alguna cosa. Reposa ben la teva postura, tanca els ulls. Entonces el cuenco, cubito para el cuenco. Sí. Val, una volta estem així, en la postura de cadàver, savasana. Tanca els ulls, relaja la musculatura de la cara, no apretes els ulls, ni apretes les mandíbules. Desconnecta tot el teu cos. Desconnecta tot el teu cos, relajant, destensant mandíbules, no apretant els llavis. Les celles estan totalment relajades i no les active, fusionant en la esterilla i relaja. L'únic que fem és que busquem la nostra respiració, observant per on passa, quan agarra aire per el nas, per on va passar, a on para, on reposa, i quan exhala, on torna al puesto. Té que ser una respiració totalment controlada i totalment relajada. Cada respiració hauria de ser més lenta, més profunda, més relajada, quasi automàtica. Lo que anem a fer és, vaig a tocar el cuenco i el que vull que fem és, el nostre sentit de l'oïda estarà atento al cuenco. Tot el que sigui extern al cuenco no ens afecta, els cotxes que passen, si hi ha alguna a la nostra habitació o al costat, si sentim algun sonido, l'únic que fem és estar atento al sonido del cuenco, observant com cada volta desconnecta el meu cos i busco una sensació d'abandó. Recordem que aquesta postura, aquesta relajació no és buscar dormir, sinó desconnectar. Sensació de pau i de tranquil·litat. I el més important, disfrutar de la desconnexió. Seguim en els ulls tancats, la nostra ment segueix observant el nostre cos, la nostra musculatura.
poquet a poquet, busca la sensació de manejar un peuet, de manejar l'altre, de manejar una mà. Siguem menos estancats, seguim atentos al sentit de l'oïda, al nostre sonido del cuenco. Deixa't portar per la sensació. Reposa bé la teva postura, dobla una cama, dobla l'altra, puc parpadejar, dibuixa una xicoteta sonrisa en la teva cara i queda't en les sensacions de la pràctica. Sensacions positives, donar-me compte que durant la pràctica la nostra ment també ha desconnectat perquè estava atenta a les postures, com està el nostre cos a nivell muscular, ens feia falta estirar, descensar-nos, preparar la columna, preparar parts importants com ombros o lumbars. Poquet a poquet ve reposant sobre la teva part dreta, ves fent una boleta, els genolls buscaran el pectoral buscarà els genolls. Observa com el teu cos està relaxat. Una sensació còmoda. Observant la teva respiració. Poquet a poquet, sense fer ningú moviment raro, agarra el teu temps necessari, ens anem incorporant. Deixem les cametes en X, reposa bé en la postura, deixa les mans a l'anchura d'ombros i torna a tancar els ulls i mira el teu interior, mira la teva ment. Què te dona, què te diu. Torna a dibuixar aquesta xicoteta sonrisa que tenies en la cara. Poquet a poquet torna a parpadejar. Fica les mans en Namasté i Namasté a tots. Es pot fer la classe i les que anem a fer després. Namasté.